Doncs anem al 5-2 o al 4-3? També un altre punt llarg. Som conscients del que s'estan jugant. Sí, sí. Com va entrant la Laia. Segueix bona defensa aquí de l'Andrea, buscant la valla que l'Andrea intenta evitar. Bon globus. Tornant a l'iniciativa, no perdem la xarxa. Baixada de l'Andrea. Que maca. Molt maca. Molt bé. S'ha trobat molt a sobre, però l'ha pogut tornar aquí Andrea Ostero. Molt bé. Molt maco, quin punt més bonic. Entra. Oh, per anotar, Quin cos a cos, mare meva. Anotem ja aquests punts que sempre anem molt bé. Que vagin escalfant els aplaudiments al públic, Doncs sí, perquè realment estan jugant els 4 a aquest punt molt bé. Doncs aquí tenen aquest fort aplaudiment. Sí. Mare meva, quin tros de punt per anotar-se el 5-2. Això sí que és un punt d'or.